La nova eina de registre de reaccions adverses medicamentoses RAM i al·lèrgies a l'ECAP no realitzarà la total migració dels registres previs de RAMs i al·lèrgies existents a l'aplicatiu. Aquells registres anteriors a la seva implantació, que no siguin prou específics per ser migrats, es visualitzaran a l'aplicatiu en format diferent, per tal que els puguem revisar, i no activaran cap funció del PREFASEC ni es compartiran a través del CIRE fins que el clínic no els revisi i validi. Tractant-se d'un tema de vital importància en la seguretat del pacient, s'ha considerat que calia assegurar la fiabilitat i especificitat de les dades prèvies abans de la seva validació. Així, a ser possible, en aquells casos en què tinguem dubtes o la migració no s'hagi produït de forma automàtica, caldrà revisar aquestes dades preferentment durant una visita presencial amb el pacient, per tal de poder contrastar la fiabilitat i el tipus de reaccions adverses i al·lèrgies que realment formen part de la història del pacient. Ens podem trobar que l'apartat d'al·lèrgies de la pantalla de prescripció activa ens mostri, entre els descriptors de les al·lèrgies i RAM del pacient, els literals, altres antibiòtics o altres drogues fàrmacs. Aquests textuals ens indicaran que ens trobem davant d'algun registre inespecífic i que cal que revisem. El literal altres antibiòtics ens apareix quan existeix un registre d'al·lèrgies antibiòtics genèric i es generava quan l'al·lèrgia a un antibiòtic registrada no corresponia ni a una penicilina ni a una sulfamida, una quinolona, per exemple. Quan això succeïa, el programa generava l'etiqueta comentada. El textual altres drogues, fàrmacs, apareixia quan s'havia registrat una al·lèrgia textual per no estar contemplant l'al·lèrgia en el catàleg del mòdul previ. Tant en un cas com en l'altre, ens caldrà revisar l'alerta. Per tal de fer-ho, accedirem a la icona corresponent de les al·lèrgies. En clicar-hi accedirem a la pantalla de registre del mòdul i veurem que els principis inespecífics que ens cal revisar figuren en lletra minúscula, cursiva i en negreta. A ser possible amb el pacient davant, caldrà que l'interroguem sobre aquesta qüestió. Cas que confirmem aquesta reacció adversa o al·lèrgia, clicarem sobre la icona en forma de foli per tal de donar d'alta la RAM o al·lèrgia específica. Emprarem l'eina de cerca del principi o medicament indicat. Especificarem si es tracta d'una al·lèrgia o una RAM, el tipus de clínica i la seva data d'aparició, la seva gravetat, i guardarem. Donat que el programa registra de forma automàtica la data actual, si volem especificar la data ja passada en què es va produir la reacció medicamentosa, ho haurem d'especificar en el camp Descripció de la manifestació de forma manual. Si es tracta d'una RAM o al·lèrgia succeïda en el passat, no caldrà que realitzem la targeta groga. Cas que tinguem dubtes sobre el tipus de RAM i les seves manifestacions, podrem consultar les eines disponibles en el mòdul, com el portal CIETES de la Fundació Catalana de Farmacologia. Un cop corregida la RAM o al·lèrgia, ja podrem eliminar la línia descriptiva amb el text en cursiva clicant sobre el botó corresponent en forma d'aspa vermella. En fer-ho, ens demanarà la causa i podrem redactar el motiu en el camp corresponent. En guardar els canvis, visualitzarem la nova situació del descriptor de RAM o al·lèrgia en la pantalla de prescripció activa, permetent que es comparteixi a través del CIRE i activant les eines del PREFASEC si fos necessari.